avui és un taller de reciclatge en família per sensibilitzar-nos sobre el problema de les deixalles a la mar. A partir d'una mica una explicació perquè la gent sigui més conscient del problema que tenim a casa nostra i que no és algo tan llunyà, i després li donarem una volta i ho transformarem en algo creatiu fent una manualitat, en aquest cas avui amb rotllos de paper de vàter. Cada setmana ho farem amb un material diferent. Sí, farem 4 dijous, de manera que així doncs, avui ja pugui córrer la veu de los xulos que són aquests tallers i cada setmana puguem tenir una miqueta més de gent. Sí, perquè treballem amb la canalla, que és com amb la base, no? Tots sabem que un xiquet o una xiqueta que entén un problema ambiental i es mentalitza de com funciona, és com un corcó que va matxacant a tota la família de que s'ha de fer alguna cosa per això. Llavors, aquests petits tallers en què hi ha una part d'explicació, no, de missatge, i una part més pràctica, fan que la canalla entengui millor aquests problemes i són com uns dispersors, no, d'informació.